dia, benvinguts un any més a la commemoració del Pacte dels Vigatans. Avui tornem a tenir una cita amb la història, una cita amb aquest grup de prohoms vigatans que el 17 de maig de 1705, ara fa ja 317 anys, van signar el pacte per alçar-se contra Felip V de Castella, on tot va començar. Si ens remuntem a la tardor del 2017 i mirem tot el que ha estat passant fins ara, es pot constatar amb dades i fets que la repressió de l'Estat contra el dret d'autodeterminació i la vulneració dels drets fonamentals encara hi són ben presents. Ara en Xavier Rovira, humanista i alcalde de Santa Eulàlia, ens explicarà què és el que va passar aquí fa uns anys i em sembla que no ens hem mogut gaire d'on érem. Faré una mica d'explicació dels fets històrics, no gaire llarga perquè no tinc gaire temps, però val la pena recordar per què som aquí, a part de que tenim el goig de comptar amb la coronela, amb el president d'Òmnium, amb la Junta d'Òmnium, amb representants del Consell Comarcal, amb gent de la Flama del Canigó, de Tradicat, de Tradicions i Costums, regidors de l'Ajuntament de Santa Eulàlia i gent diversa, com l'homenatjat d'aquest any, l'homenatjada de l'any passat, i els vigatans i vigatanes, usonencs i usonenques, riuprimerencs i riuprimerenques, que esteu tots aquí. Entrem una mica en el que és la cosa que ens ha portat a venir avui, a part dels premis literaris, doncs, i conèixer l'homenatjat d'Òmnium Osona del 2022. El 17 de maig de 1705 va passar un fet molt rellevant per la història d'aquest país. Sempre ens han parlat molt de l'11 de setembre de 1714, però que segurament la coronel ens en podrà dir algunes paraules, però també és molt rellevant conèixer l'inici d'aquesta guerra, perquè l'any 2005, quan va fer els 300 anys, doncs aquí es va dir el lema on tot va començar, perquè si no hagués començat aquí aquella trobada de patriotes vigatans austriacistes en aquesta ermita un diumenge a la tarda, reunits de manera secreta perquè estaven amb ordres de busca i captura pel virrei Velasco, aquella guerra no hauria començat. I aquella guerra és la que ens ha determinat el futur de la nostra nació i encara ens el determina, perquè abans d'aquella guerra érem independents i sobirans, i per culpa de Felip V doncs vam rebre una repressió brutal que avui en dia continua, per cert, amb el seu descendent directe, Felip VI. I com va començar tot això? Bé, primer ens hauríem de remuntar una mica per conèixer-ho bé el sentiment antifrancès que hi havia al Principat i tota la corona d'Aragó a finals del segle XVII i a principis del segle XVIII. Hem de recordar que un gran problema ja va ser la Guerra dels Segadors, 1640, i el 1659, amb el Tractat dels Pirineus, es va escapçar la nació catalana pel nord. Són els comtats del Rosselló, el que avui coneixem com la Catalunya Nord, que van quedar a mans del rei Sol, Lluís XIV de França, i per tant, aquí a Catalunya hi va haver moltes revoltes a Catalunya Nord, i Perpinyà era la segona ciutat més important dels països catalans, amb la qual cosa perdre Perpinyà, perdre aquells comtats, va ser un gerro d'aigua freda per la nació catalana, i clar, es va crear aquest sentiment tan fort antifrancès. A més, heu de pensar que els Borbons tenien una manera de governar absolutista i el que era la corona catalana o aragonesa o altres potències importants d'Europa en aquell moment, com Anglaterra, Holanda i alguna part de l'imperi austrohongarès, estaven desenvolupant el que molts historiadors coneixen com una protodemocràcia ja, no? Hi havia un cert parlamentarisme, hi havia un cert poder de diferents estaments i el poder del rei no era absolut. Per tant, hi havia dues tendències molt diferenciades, la de França i la de Castella, perquè a Castella, també, la monarquia espanyola, en els estats que podia, governava d'aquesta manera despòtica absolutista, com per exemple la mateixa Castella, amb revoltes de comuneros, en diferents moments també es va posar en qüestió aquest tarannà tan dictatorial, que diríem avui en dia, i per desgràcia, doncs, el rei allà podia governar d'aquesta manera. Però a la corona catalana o aragonesa no.
a la corona catalana-aragonesa, compartíem rei amb la monarquia espanyola, per l'unió dels llinatges de ja portàvem uns quants segles, per desgràcia, però conservàvem drets, constitucions propis, moneda pròpia, cunyàvem moneda, per tant en recaptàvem els propis impostos, ni concert econòmic ni mandangues, ho teníem tot, i el dret civil, la llengua pròpia, evidentment, igual que els aragonesos, per exemple. Llàstima que ells l'han pràcticament perdut, l'aragonès, però en els països catalans, doncs, evidentment, que era la llengua d'ús i molta gent no sabia ni castellà, més aviat els cultes sabien més francès que castellà. Per tant, era un estat de facto independent, l'únic que compartia la figura del monarca amb la resta de la monarquia espanyola. Aquest sentiment antifrancès i aquest caràcter absolutista del pretendent al tro borbònic van fer que quan es va morir Carlos II l'Hechizado, l'embruixat, sense descendència, perquè ja sabem que les famílies reials fan aquelles tonteries d'anar-se casant entre ells i amb la família i cosins i no sé què, i després els hi surten els fills ben tocats del bolet, això encara ho fan ara, i clar, la gent no volia un rei francès, no volia un rei amb un tarannà absolutista, i és que a més tothom es pensava que el principal favorit seria l'arxiduc Carles, el fill segon de l'emperador de l'imperi austriacista, i això és el que posava el seu testament. El testament de l'embruixat posava que el seu reialme el deixaria a l'arxiduc Carles d'Habsburg, Carles d'Àustria. Però què va passar? Una conxorxa, unes escoltes d'aquestes, llavors no hi havia mòbils, però Catalan Gates i tot això, però sí que hi havia cartes, hi havia reunions, hi havia trobades, i amb una sèrie d'espies, amb una sèrie de conxorxats, les elits oligarquies espanyoles de la cort de Carlos II l'Hechizado, que a més, pobre home, no hi tocava un borrall i per tant manaven els altres de la cort, es van posar d'acord amb el rei de França. Clar, el rei de França, des de que tenia els comtats de la Catalunya Nord, el seu gran somni era arribar fins a Barcelona, fins a Tarragona, poder-se quedar tot el Principat, perquè així tenia molta més entrada a la Mediterrània, tenia ports més importants, i es va posar d'acord amb l'oligarquia espanyola. L'oligarquia espanyola, un imperi amb decadència absoluta, sense un duro, van dir, si tenim un rei francès, es tornaran a respectar, a la llarga potser es poden unir els dos imperis i crearem l'imperi més poderós del món, França i Espanya juntes, la monarquia espanyola i la francesa amb totes les colònies que tenien, sobretot a Amèrica, i amb tot el poder que tenien, despertava molts recels amb les altres potències que volien ser hegemòniques en el món, com pot ser l'imperi austro-hongarès, Anglaterra, Portugal, per sort s'havia pogut independitzar aprofitant que teníem aquí nosaltres els soldats espanyols embolicats amb la guerra dels segadors, doncs ells es van poder independitzar per l'altra banda de la península amb l'ajuda dels anglesos, i per això sempre Portugal i Anglaterra han anat molt enllaçats i molt aliats. I bé, doncs tot aquest problema va esclatar quan van agafar el testament i aquestes oligarquies que es havien conxorxat amb els francesos el van modificar, el van falsificar i van posar que, oh, sorpresa, el pretendent escollit era el duc d'Anjou. Qui era el duc d'Anjou? Era el que després coneixerem com a Felip de Borbó V, Felip V i quart de Catalunya i Aragó. Dic quart de Catalunya i Aragó perquè això és molt important. Els historiadors espanyols moltes vegades ens discuteixen la independència de Catalunya prèvia a la derrota del 1714 i 1715 a Mallorca i és que es veu tan simple com amb el llinatge reial. Vull dir, Catalunya tenia la seva pròpia casa i era quart de Catalunya i Aragó, era cinquè de Castella. Llavors, doncs, al veure això, els catalans es van emprenyar força i sobretot els que es van emprenyar molt i ja van declarar la guerra al cap de poc van ser els de la Gran Aliança de l'Haia, que eren tots aquests estats que us he dit abans, Anglaterra, Holanda, Portugal i evidentment els que els hi anava més perquè el pretendent era seu,
els Habsburg, els Àustries, l'imperi austro-hongarès. En aquell moment, parlar de guerra i morir-se jove era molt normal. Per tant, no, això de l'1 d'octubre que deia és que hi haurà morts al carrer, no fem res, no sé què. En aquell moment això era una frase que li haguessin fotut 2 bufetades i com que la gent cada 2 per 3 hi havia guerra, ja veníem de la dels segadors, ja veníem de la guerra dels 9 anys, que era una mica abans del 1700, quan els francesos havien tornat a intentar apoderar-se cada cop de més trossos del nord de Catalunya, i aquests d'aquí, els biguetans, els de les escultures, ja hi van participar en la Guerra dels 9 anys. Vull dir que ja sabien de què anava això d'agafar una bandera, d'agafar un fusell, de posar-se un uniforme. I en aquell moment no es donava tanta importància a viure molts anys, perquè hi havia moltes malalties, la gent moria jove, hi havia molta mortalitat infantil, i la guerra es veia pràcticament com una cosa quotidiana, hi havia gent que ho tenia com el seu ofici, i per tant no hi estaven gaire. No hi estaven gaire a declarar guerres i a lluitar. I per tant, doncs, aquests ja tenien l'experiència amb la Guerra dels 9 anys. I el que van dir els catalans en aquell moment va ser... Bueno, ens han fotut aquest home aquí, de regent, però nosaltres exigirem que, com a mínim, aquest tio vagi a jurar a les Corts a Barcelona, vagi a jurar a les Corts a València i es comprometi a respectar els drets i constitucions de Catalunya. O sigui, volem continuar igual, exactament igual que com estem ara. No podem anar enrere. I que aquí, doncs, si no hi ha una guerra que afecta directament a Catalunya, no tenim per què aixecar una lleva de soldats. Això era un dels drets que tenia Catalunya en aquell moment, com a sobirania que era. Entre d'altres molts exemples, però no em puc allargar gaire amb gaires detalls. Llavors, doncs, vam fer això. I, clar, Felip V no entenia res. Era un tio jove, que no era gaire llarg del cap, tampoc, i va parlar amb el seu avi. El seu avi sí que era molt intel·ligent, el rei Sol, Lluís XIV, i el seu avi li va dir, mira, noi, fem una cosa, i això us sonarà perquè ara fa poc també ho van tornar a fer, sobretot el Zapatero, amb allò de l'apoyaré l'estatuto que salga del Parlamento de Catalunya, després va venir el Guerra i va començar a retallar, i bueno, es representa que encara tenim aquell estatut, no, ara? I li va dir, tu digue'ls que sí de tot, ves allà, a les Corts, els hi fas la pilota, i a més encara et vols casar, tu nano? Diu, sí, vull casar, és parent, no, bueno, és igual. I el tio es va anar a casar a Figueres, una festassa allà a Figueres, que m'he casat a Catalunya, que jo també estimaré els catalans, que no tindreu cap problema amb mi. Va anar a les Corts i ho anava dient que sí de tot, anava jurant, però el primer que va fer quan va marxar d'aquí cap a Madrid va ser destituir el virrei que hi havia en aquell moment al territori català, que era el príncep Jordi de Hessen, el príncep de Darmstadt, i era un tio molt estimat pels catalans, que sempre es havia portat molt bé, no era com altres virreis que hi han hagut que ens han fet molt la punyeta. El Jordi de Hessen doncs, el va destituir i ell se'n va anar a l'exili, perquè el primer que va fer va ser nomenar de virrei el Velasco i Tovar, i el Velasco i Tovar va fer un 155 de l'època, que és això, posar espies per tot arreu, començar a detenir gent austriacista indiscriminadament, gent que no havia apoyat que el candidat fos francès, gent dissident, gent, biguetans, austriacistes, perquè el terme es compartia, ser biguetà o ser austriacista era el mateix, i molta gent empresonada, i clar, els catalans van dir, hòstia, aquest tio ens ha enganyat, ens va dir que sí, que respectaria les nostres lleis i constitucions, i ens ha fotut aquí una ensarronada de calample, molt emprenyats, i que la guerra ja havia començat a Europa, sobretot al nord d'Europa, i en un moment determinat les potències aliades van creure que aquesta guerra podria ser molt llarga, que es podria gastar molts diners, que seria molt complicada, i que atacar París era molt complicat, perquè l'exèrcit francès era pràcticament el més poderós del món, i van decidir provar-ho per Portugal, i després van decidir el 1704 fer un desembarcament a Lisboa i també un a les costes valencianes i a les costes catalanes per intentar fer una pinça des dels dos extrems de la península, Portugal i els països catalans, per anar a invadir Madrid i intentar fer fora Felip V envaint Madrid i quedant-se tota la monarquia espanyola
per al candidat Carles d'Àustria, que és el que ells defensaven, i que ja us he explicat que amb la falsificació del testament era el més legítim i el que tenia més sentit, perquè Carles II també era de la casa d'Habsburg. Llavors, doncs, amb aquest desembarcament, el 1704, els catalans encara no estaven prou madurs, no estaven prou preparats per donar-hi suport. Es necessitava gent des del territori, des de terra ferma, que donés suport en aquest desembarcament de moltes naus plenes de soldats, cavalls, artilleria. És difícil, fer un desembarcament d'aquestes característiques sense tenir un cert suport a terra que pugui combatre els homes del virrei i que se'n puguin en sortir, i no se'n van en sortir. Però l'1 d'octubre tampoc ens en vam en sortir i en aquell moment sí que, aprofitant la retirada un altre cop cap a Portugal, van aprofitar per envair Gibraltar, que encara és anglès avui en dia. Això els espanyols es posen molt nerviós. Quan van reclamant Gibraltar jo dic sí, que els hi donguin Gibraltar. Llavors apliquem el mateix tractat i per la mateixa conseqüència tornarem a quedar lliures nosaltres. Que els hi donguin Gibraltar. Gibraltar té selecció esportiva, pot jugar al Mundial de Futbol, Gibraltar. S'acollonant. Bueno, deixant a banda les ridiculeses dels espanyols, a mi em fa molta gràcia aquest tema de Gibraltar. A més, hi ha una abadia que es diu Catalan Bay, perquè uns quants dels soldats que van envair Gibraltar eren catalans. I això, jo sempre ho he llegit com el 1704 ells la van cagar, l'1 d'octubre nosaltres la vam cagar una mica, però és el primer avís del que vindrà després, que serà més gordo. I què va ser més gordo? Doncs... Gràcies. 1 d'octubre, primer avís, 1704, primer avís. El virrei controlava el Consell de Cent a Barcelona, que és el que avui en dia seria l'Ajuntament. El virrei controlava la Generalitat, el virrei ho controlava tot, però sobretot controlava el rovell de l'ou, la capital del país, la capital del Principat. No controlava tant aquesta gent farèstega i més beneita que correm per aquí dalt, aquestes contrades nostres, i per això els anglesos van pensar que podien parlar amb els capitostos vigatans. A Gènova, que era una república, en aquell moment ja existien repúbliques, el príncep Jordi de Hessen es va trobar amb Antoni de Peguera, un noble barceloní, fundador de l'Acadèmia dels Desconfiats, del partit austriacista, i amb Domènec Parera, advocat de Vic. I els hi va dir, escolteu, el desembarcament no ha anat bé, necessitem fer una altra intentona, i necessitem un grup de 6.000 homes que ens doni suport des de terra ferma. Creieu que els podeu aixecar, els catalans? I van dir, sant de què? I què ens dones a canvi? Bueno, a canvi us dono 10.000 cavalls, 12.000 fusells per armar l'exèrcit de Catalunya, i a més us prometem que us defensarem fins al final, a totes les últimes conseqüències. Després s'ho van passar pel forro dels calçotets, els anglesos també, això. I a més us prometem que Carles III governarà Catalunya i tota la monarquia hispànica d'una manera que no serà ni tirànica, ni despòtica, ni absolutista, i per tant que us respectarà tots els drets i llibertats que Felip V no us està respectant. Els catalans ja n'estaven molt farts de la situació, amb gent a l'exili empresonada i això, i van dir, nosaltres ens en podem cuidar d'intentar-ho fer, però clar, si tenim tota la gent que mana controlada pel virrei, tota la gent de la Generalitat, tota la gent del Consell de Cent, com ho farem això? Amb qui el vols firmar tu, aquest pacte? Jo el vull firmar amb algú que pugui firmar en nom de Catalunya, algú que sigui oficial. Diu, com que els de Vic són molt xulos, va dir el Domènec Parera, mira, noi, l'haurem de firmar els capitostos vigatans, que ja són gent preparada, que van lluitar a la Guerra dels 9 anys i que estan fins als pebrots dels borbònics i estan disposats a aixecar tropes. I així ho van fer, o sigui que, fet i fotut, la guerra més important que ens ha portat en aquest país, van decidir començar-la la societat civil, perquè tampoc no és que representessin massa ningú aquests vigatans que van firmar el pacte. No ho sé, llegeixis Assemblea, llegeixis Òmnium, llegeixis el que es vulgui avui en dia, però pràcticament ens hi van dur ells, i jo crec que no ens en sortirem fins que ho tornem a fer d'aquesta manera. Què més? Van tornar cap aquí, des de Gènova, van anar a Barcelona, van fer els seus contactes, van parlar amb l'Església, que en aquell moment era molt important també,
i van pujar cap a la plana de Vic. Van enviar unes cartes secretes a tots aquests biguetans, capitanejats per el Jaume Puig de Perafita, Bac de Roda, Moragues de Sant Hilari, Cortada i Regàs de Manlleu, els fills d'en Puig de Perafita, els Martí de Vic, tots aquests, i segur que en van convocar més, però n'hi havia que estaven detinguts, com en Pare Colls de Malla o d'altres. I van reunir-se aquí en secret i Domènec Parera els hi va explicar la proposta dels anglesos. Clar, van discutir si podien confiar-hi, si no podien confiar-hi, però van veure que tampoc no hi havia gaire més a parlar perquè era l'única opció possible que hi havia en aquell moment i que tal com estaven d'aquella manera no podien continuar. Per tant, van signar un document, que de fet l'original no l'hem pogut trobar mai, però tenim la transcripció que en va fer l'historiador Francesc de Castellví, contemporani dels fets, i més o menys deia que posaven les seves persones i els seus béns com a penyora per complir tot això que estaven signant amb els anglesos i que se'ls donarien aquests cavalls, aquests fusells i aquest compromís d'entronitzar Carles III, que sí que respectaria els drets i constitucions de Catalunya, i ells havien de trobar 6.000 homes. Heu de pensar que en aquell moment a Vic hi havia uns 5.000 habitants. Per tant, trobar 6.000 homes eren molts homes. Em sembla que en van trobar poder 2 o 3.000, Josep Maria? Et sona a tu? Sí, eh? En van trobar més o menys poder la meitat o així, això no està gaire clar, i aquest pacte del 17 de maig ja se'l van endur cap a Gènova i el 20 de juny es signava el Tractat de Gènova. Aquest sí que s'ha conservat, aquest el tenim, aquest es pot consultar, i en el Tractat de Gènova els anglesos parlen meravelles de nosaltres, la noble nació catalana, no sé què, que sí, que els defensarem fins al final, que no sé quantos. Com que després ja no els hi va interessar perquè es va morir l'emperador d'Àustria i Carles III va ser nomenat emperador i va haver de marxar a Viena, van dir, ostres, hem començat aquesta guerra perquè no s'unissin França i Espanya, però és que ara es poden unir l'imperi austrohongarès i Espanya, i això també crea un gran desequilibri, una gran potència mundial. Estem fins als pebrots d'anar pagant diners, d'anar pagant soldats, d'anar pagant cavalls, i hauríem de mirar d'arribar a algun tipus d'acord amb els francesos, que eren els que portaven la veu cantant. Els espanyols eren bastant comparses. De fet encara ho són. I això, el 1711 ens van trair i el 1713 ja es va veure claríssim, perquè ja van començar a marxar les tropes. Entre tot això van envair Madrid 2 vegades, els aliats, vull dir, va anar del canto d'un duro, que aquella guerra no la guanyen, els catalans i els aliats, però del canto d'un duro. És més, el 17 de setembre, un enviat dels catalans, no me'n recordo el nom, Diegues, te'l recordes? És igual, ho tenim apuntat, tenim tot apuntat. Doncs un noble català pactava amb el nou rei Jordi d'Anglaterra, que feia poc que havia pujat al tron, que Anglaterra ens tornaria a socórrer. Clar, 17 de setembre, era massa tard, però va anar... Dalmases va ser? Pot ser. Va anar del canto d'un duro, vull dir, aquesta guerra es podia haver guanyat tranquil·lament, va tenir molts vaivents i sí, va tenir derrotes importants com la d'Almansa, però el setge de Barcelona va ser completament heroic. Ja per acabar, 2 pinzellades de què els hi va passar als nostres bons amics que homenatgem avui. Jaume Puig de Perafita va morir amb 76 anys, l'11 de setembre de 1714, al Pla de Palau de Barcelona, un tio de 76 anys, escopeta en mà, defensant fins a l'últim moment el país. Bac de Roda, el 1713, va ser delatat per un botifler, el van penjar a les davallades de Vic, i les seves últimes paraules van ser: no em maten per ser traïdor ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visca sempre la pàtria. El general Moragues el van agafar ja d'escarment màxim per tot el que havia fet durant la guerra. De fet, li deien el diable de les Guilleries i era molt temut pels espanyols, i el van desquarterar, el van arrossegar amb cavalls pel centre de Barcelona, el van estirar amb cordes. Heu vist Braveheart? Doncs Catalunya es mereix una pel·lícula com Braveheart dels fets de 1714, però ja. O sigui, Conselleria de Cultura, qui sigui... Diegues. Felip de Ferran em diu.
Bueno, és igual, és igual. Ja està. Algun català ben parit que va negociar amb el rei Jordi que ens tornessin a ajudar, però ja era massa tard, vam fer salat. Espero que ara no tornem a fer salat. Llavors, doncs, això, que ens mereixeríem una gran pel·lícula. Joel Joan a vegades ho ha provat, va aconseguir una merdeta de sèrie només, parlant del general Moragues, així com molt rialler i tal i qual, i no, ens mereixem una pel·lícula èpica amb tots els ets i uts d'aquesta època, perquè és la millor manera de que el món entengui que no és un caprici dels catalans voler tornar a ser independents, que tenim uns drets històrics i que som una nació plena, que hem estat sobirana molts més anys que no pas sotmesa. Ara estem sotmesos des de fa més de 300, però no té per què seguir així si tots nosaltres ens aixequem com van fer aquests biguetans i fem el que cal fer. Moltes gràcies i visca els biguetans, visca Catalunya lliure! Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Xavi Rovira, per l'explicació esplèndida. I passarem, doncs, que sigui en Fredi Verdaguer, el president d'Òmnium Osona, que ens acompanyi per començar ja l'acte de presentació del nou homenatjat. Moltes gràcies. La Mercè, com tots sabeu, és l'homenatjada encara vigent fins avui, que tot això és la marxa dels biguetans. Avui comença la marxa dels biguetans en aquest pacte dels biguetans, que dura tot aquest termini de temps, i la persona homenatjada ens acompanya durant tot aquest període amb diferents actes que anem fent al llarg d'aquest temps fins a arribar al dia més culminant, que és el dia que es fa la presentació de la persona en el municipi on resideix, i segueix amb la marxa dels biguetans, com dèiem. Moltes gràcies. Allà, aquí, davant nostre i a darrere, veu, en tenim la millor corredora del món. La millor. Sabeu qui és? És la Mare de Déu de Núria. I ara us explico el per què. La Mare de Déu, ara fa 89 anys, va tenir de fotre el camp, perquè la volien cremar. Era la Guerra Civil d'Espanya. I què va fer? Va agafar els trapaus i va fotre el camp. Coll de Finestrelles. Va arribar al pic de Finestrelles. Es va mirar Núria i encara no cremava. I va dir, cap a eina, com pel coll de Núria. Va baixar tot hòstia. I sabeu què? Va córrer més que en Quiri i en Jornet. O sigui que va fer 2 hores i mitja. Imagineu-te, endavant les atxes. Correu i disfruteu. D'acord? Visca l'olla! Visca la terra! Visca Catalunya lliure! Endavant! Sí, aquest és Antoni Anguera, el nou homenatjat que avui ens acompanyarà, que ara el cridarem. En aquestes paraules hi faltava un fragment perquè ell és un gran amant de la muntanya i aquest fragment que ens sembla que l'hem d'introduir avui aquí diu: arribarà el dia que en lloc de córrer caminareu. Caminareu com jo, i quan arribi aquest dia, que és el que em toca a mi fer ara, també en podreu gaudir igualment. Quan arribi aquest moment, podeu aturar-vos, mirareu les flors, els animals, l'aigua, la natura. Veureu tot allò que t'ofereix la muntanya. Expliqueu i ensenyeu a respectar-la. Només així aconseguirem que aquest medi ambient del qual parlem el puguem salvar. I sí que m'agrada acabar com ha acabat ell,
Ara, correu i endavant les atxes. Visca Catalunya lliure, visca la terra. De nou, des d'aquí ens comprometem a que no deixarem de lluitar per aconseguir la independència. Òmnium Osona, sí, clar, és llengua, cultura, país, cohesió i independència, només faltaria. Però és llengua, una llengua oficial única. És cultura, la nostra cultura catalana. Les demés també, però és la nostra cultura catalana. És país, el nostre país. Hem de defensar el nostre país. Hem de parlar la nostra llengua, evidentment. On s'és vist que tenim un país que la nostra llengua alguns no la parlen, increïblement. La cohesió social, està clar, és un dels nostres de les nostres bases, els nostres pilars. I, evidentment, com sempre, la independència. Per aconseguir-la, ens hi deixarem la pell, com hem fet fins ara, i seguirem fent. I ara sí, Toni, si ens vols acompanyar, com amb la Mercè, en aquest cas com amb el Toni, alguns objectius o paraules o frases que sorgeixen quan escollim el Toni. Fotògraf, amic de la muntanya, Unió Excursionista de Vic, Núria, promotor de la Flama del Canigó, cooperador en diferents àmbits socials que moltes vegades no se sap, i això és aquella labor que fem des de l'ombra, i evidentment un activista, especialment darrerament en aquests 10 anys. Agrair-li amb ell aquest gran activisme, a vegades diem és que et trobem arreu, és que és arreu, és que participa, és que hi és, i és que vol aconseguir un país independent, millor, republicà, i agrair-li que hagi pogut acceptar aquesta feina que et donarem durant tot l'any, se t'ha girat mica de feina, Toni. I ara sí que pregaríem que ens acompanyi l'alcalde de Fogarós, el Xavier Rubiró. Mercè, en Freddy ha dit que l'homenatjat tenia molta feina durant tot un any. Te n'han donat molta. Ara és de quedar bé, oi? És un plaer acompanyar Òmnium durant... Toni, se't gira feina, de veritat, sí, se te'n gira. L'any passat, en aquest acte, vaig agafar el relleu d'en Tati, que em sembla que és per aquí. En Tati deixava el llistó molt alt. En Tati, tots el coneixem com un gran activista, i per tant en Tati l'havíem vist, i el continuem veient, acompanyant a totes les causes. I jo pensava, no sé què faràs, perquè no podràs. I la veritat és que m'he trobat amb una gent d'Òmnium Osona que es mereixen un aplaudiment. És una gent de la Junta d'Òmnium fantàstica. He fet amics i amigues de veritat. Aplaudiment per la gent d'Òmnium. Lluitadora, incansable. No surten mai enlloc, les veient, però els actes tots sabem que surten una meravella. He intentat ajudar amb el que he pogut i ser-hi sempre que he pogut, i he descobert actes de comarca que sense haver estat la persona homenatjada segurament no hi hagués anat, o a vegades prioritzes altres coses on tenim d'altres. Per tant, Toni, si se't gira feina, fes-la de veritat, aprofita aquest any que et ve, i jo el llistó no l'he deixat com en Tati, el tinc més baixet. Per tant, Tati és en Tati. Gràcies a la gent d'Òmnium per haver deixat que aquest any pugui acompanyar, i la lluita continua. Continuarem sent, no estarà sol. Abans de passar amb l'homenatjat actual, ell farà la feina perquè està jubilat. I a més és un cul que no para quiet, per tant farà la feina segur. En tu, en la teva feina actual, o amb les teves relacions, hi ha hagut algun canvi abans i després? Perquè el fet de ser homenatjada és un canvi a la teva vida. No crec que hagi canviat a nivell de feina, ni a nivell... Però a nivell personal sí. A nivell personal crec que estimo molt més Òmnium del que ho estimava, ben segur. I a nivell de la societat també ens ha canviat, perquè hem tingut un altre referent amb tu. O sigui que potser t'ha canviat una mica, però nosaltres sí. Si més no a mi. Deixa'm dir, Xavi, abans que vagis avui al protagonisme el ten Toni. Toni, estic molt contenta que siguis tu, el moment que ho vaig saber, i us haig de dir que jo sempre he anat a darrere del xato. Ara em sap molt greu que aquest any he anat a davant, molt, us hi vaig dir, molt, me'n sap molt, perquè quan és hora d'anar a fer d'excursions amb la colla a l'estiu, volem anar als Alps 5 dies, xato,
Què heu fet vosaltres? Moverans, fantàstic. Ostres, va, cap a Moverans. Seguiu-lo a la xarxa d'Instagram, perquè des de que, fa un temps que està jubilat, pels dijous, amb aquesta gent que surten, que n'hi ha uns quants d'aquí, fan unes excursions magnífiques. Per tant, vaig a darrere. Allà on van ells, el diumenge dic a la meva gent, anem allà on t'ha anat el xato. Per tant, sempre he anat a darrere, aquesta vegada. Sempre busquem llocs bons. Disculpa per haver anat un any endavant, et demano disculpes, perquè jo sempre aniré al seu darrere i no l'atraparé mai. Va ser molt bé. Antoni Anguera, conegut per al xato, és que si diguem Toni Anguera potser hi ha gent que no et coneix. Hi ha gent que no, principalment de la part de muntanya i d'esquí i de tot això, doncs soc el xato. Doncs Antoni Anguera és una persona que té més relació del que us penseu amb la Mercè. No perquè la Mercè li va al darrere, sinó perquè són de caràcter molt semblant. Són persones mogudes, inquietes, que miren més enllà del primer pas, no? Com un bon conductor que no mira la línia sinó ho mira tot, doncs ells també sempre veuen un pas endavant. O sigui, amb això s'assemblen. També amb una altra cosa, l'estima amb el país. Són persones que s'han involucrat amb el país, el coneixen molt, el coneixeu molt, tant a nivell físic com social. Estan embolicats amb totes les entitats possibles per defensar el país. I, per què no, en el món de l'excursionisme. Jo, la primera pregunta, i continuaré amb la presentació, hi ha alguna muntanya que no has pujat? De Catalunya, quasi totes. Bueno, potser per la part de l'Ebre, tot això no. Sí, que no has pujat. Sí, no, moltes, Sí, les ha pujat totes. És un bon excursionista, coneix tot, té una memòria excel·lent i... Muntanya, De muntanya té una memòria excel·lent, o sigui, és una memòria que va lligat amb el seu ofici, que és el de fotògraf. Ell se'n recorda de totes les fotos que ha fet en sa vida, totes, i fa més de 50 anys que fa de fotògraf. És conegut, doncs, com a un fotògraf que ha marcat la història o ha sapigut retratar la història del nostre país en els últims 50 anys pel que fa, sobretot, a Osona i la muntanya. D'on et ve aquesta memòria? Bueno, no, normalment els fotògrafs, és curiós, però tots els fotògrafs, quan veiem una foto diem aquesta és meva o no és meva, però l'acte, però tots els fotògrafs, vull dir, possiblement els de la vella època, no? Doncs, Paredes, Cabreres i, d'aquella època, no? Doncs quan veiem una foto diem sí, aquesta és meva, o no és meva, però l'acte, per què? Doncs, potser perquè l'hem tingut de revelar, l'hem tingut de xivar, l'hem tingut de fer tot això. I això li passa igual amb els camins. Diu, jo ja hi he passat per aquí, aquesta muntanya ja l'he feta. I quan li dius el nom potser no se'n recordarà, però el lloc sí. Sí, té una memòria excel·lent. Refieu-vos d'ell, malgrat els seus 74 anys que té. 75 ja. 76. Bé, jo voldria dir... Sí. Escolta, ara explica una mica la teva relació amb la muntanya i el país. Sí, primer de tot voldria dir una cosa, i és que, aviam, la qüestió meva, qualsevol de vosaltres podria estar aquí, de veritat, perquè tots sou activistes, tots anem a manifestacions, tots fem coses per la nostra Catalunya, tots. O sigui que no és gran mèrit, d'acord, que des de fa molts i molts anys m'hi he ficat. Voldria dir una altra cosa molt ràpida. Tati, moltes gràcies de ser aquí. Tu sempre dius que jo sóc el teu mestre, però des de fa uns anys el mestre ets tu. I tenim una cosa ara que tenim de lluitar molt tots dos. Sí, senyor. Tots dos. Però endavant les atxes. El que heu sentit era de l'olla de Núria, que vaig tenir l'honor de fer al Parlament amb 700 persones corredors a davant, i al moment de les 9 del dematí 66.000 televisors es van obrir a Catalunya per escoltar-me, que no ho sabien pas, però sí per veure l'olla.
I més o menys arreu d'Europa i a Catalunya 300.000 persones van sentir el Visca Catalunya Lliure, que em va sortir perfecte, perquè em van donar un minut, i en aquell minut vaig dir no. L'anècdota bona és que allà vaig conèixer la Dolors. Per què? Perquè la Dolors i una colla de Gurb i una colla de Vic van anar al Canigó per la romeria dels cims i de la flama, i després em telefonava el pare Cassany, em telefonava a Núria i em deia, escolta, podries passar aquesta gent? Després jo els anava a buscar a Eina, a Sallagosa, que hi havia el tren groc, i els passava pel coll de Finestrelles i cap a Núria. I com que no tenien passaport ni portaven res de documentació, doncs jo per allà la Guàrdia Civil ja sabia que no hi anava, perquè ens coneixíem, perquè vivíem allà a Núria i no hi havia cap problema. I després doncs allà al coll de Finestrelles vaig conèixer una noia que es menjava llimona, i jo la llimona m'agrada molt, i amb sucre, i vaig dir, me'n donaries una mica? Diu, sí, i vaig veure que, ostres, doncs era un bo, estava prou bé, la llimona i la dolor. I ja va estar. I des d'allà, doncs, que mira, encara vivim junts. Aquest any fa 50 anys que ens vam casar. Vull dir que, ostres, aviat estic. Després també passava altra gent, Vull dir, però això no es pot explicar gaire, Vull dir que després van venir anys i van venir... En Franco encara era viu, el malparit el teníem d'ensorrar i no hi havia manera, i fèiem tot el possible i totes les coses possibles perquè fotés perquè morís, collons. Sí, després com a cosa de Catalunya, vull dir, dintre sempre he estat ficat a l'Unió. L'any 1962 ja vaig entrar de Junta, tenia 16 anys, i en Martí Cassany ens va dir d'anar al Canigó perquè ells hi portaven la flama per veure si la podíem passar a peu. I amb en Miquel Albó, un gran independentista i un gran lluitador que no se li ha fet mai un homenatge, però seria fantàstic, no? Doncs vam anar cap al Canigó. I a la tornada vam tenir problemes amb el passar a Bormadam i la Guàrdia Civil, doncs, alto, i pam. I, les vam passar una mica morades, però ens vam escapar. I sí, i cap a Vic, i què collons. L'Unió Excursionista sempre ha sigut un local, una entitat que ha defensat Catalunya a totes, sempre. Però ja des d'abans del començament de l'Unió, sapigueu que l'Unió ja hi havia la Catalunya Vella, el centre excursionista de la Catalunya Vella, que hi havia en Godelló, que va fer el museu. Ja va posar en una excursió a Sant Martí, al Canigó, que no van arribar a dalt, ja va posar en el llibre registre de quartalets, ja va posar Visca Catalunya, vull dir, perquè això ho hem trobat. Després, doncs, a la meva època, vam fer unes quantes coses molt significatives. Vam entrar vam fer la 9a renovació de la Flama de la Llengua Catalana a Montserrat, que això és cada any es renova la Flama. Vam estar a tot el Congrés Excursionista de la Llengua Catalana, de tots els països catalans, Manresa, Barcelona i a Vic també hi va ser-hi. I després, també, per exemple, una cosa que ens va costar molts socis, va ser que ens vam no juntar, sinó adherir-nos al procés de Burgos. En aquell moment, el procés de Burgos és que hi havia allà 9 persones tancades a la presó, que en Franco és que les anava a matar, collons. És que és fort. I tot Espanya, tots els centres excursionistes i tot, es van adherir en aquest procés. No tots, però molta part. L'Unió Excursionista, hi va haver un moment que la federació... No, la federació no existia. Sí, Federació
de muntanya, sí, Catalunya estava dintre la Federació de Muntanya Espanyola i anàvem, la volíem trencar i ens vam posar d'acord amb els del País Basc. Sí que me'n recordo que vam anar amb un dinar cap allà a Montjuïc, al Tibidabo, i els bascos van dir, sí, a totes, trenquem de Madrid a totes, sí. Els malparits, i així m'ho podeu dir, no van voler. O sigui, al moment que vam dir trenquem, es van tirar enrere. Ai, els bascos amb això, com que tenen tenen la qüestió econòmica, hòstia, després ens foten. Bueno, el que és que nosaltres vam tirar endavant i a Osona vam muntar la Mancomunitat d'Entitats Excursionistes de la comarca d'Osona. I vam fer la trobada màxima, la vam fer a Sau, allà al Parador, molt a prop de... Hi havia una parcel·la de Sadell i allà es va fer un gran campament i va ser també el campament de Catalunya, no sé quin, vull dir, quin número. Aviam, una setmana abans em telefona la Guàrdia Civil i em diu «Puede venir?» I vaig anar a la Guàrdia Civil i em diu «Usted es el responsable d'allò». Diu, miri, no hay ningún problema, pero la falange esta noche vendrà a trencar-ho tot i a fer una mica de sabotatge. Sàpiga que si passa això, vostè és el responsable. Dic, sí, sóc el responsable. Després el que vam fer va ser, durant la nit, vam fer guàrdia. Després, tot de gent, tu et cuides d'aquell cantó, d'aquest altre. No van venir. Però en Sobirats ens va cantar per primera vegada els segadors d'aquella manera que cantava ell. No sé si us en recordeu, no? Sí, doncs per primera vegada, allò més emotiu que allò és que tothom plorava. Prou, gent, totes i Òmnium, compteu amb mi i per un any, doncs, gràcies. Doncs molt bé, ara ja, a part de la muntanya del país i del caràcter, us uneix ser homenatjats per l'Òmnium. Molt bé. Tots tenim la nostra llum, però hi ha gent que tenen una llum molt intensa i que són fars i que va bé de seguir-los i ens guien. Aquests són ells. Gràcies per les vostres explicacions i per ser com sou. Passem ara a la presentació de la Coronela de Barcelona. Hem vingut amb banderes gremials perquè eren ciutadans, des d'un humil revenedor de sabates velles, que hi havia la companyia de revenedors de sabates velles, fins a la companyia de notaris públics o de notaris causídics o de mercaders, que eren els homes més rics del moment, tenien la seva companyia i quan els hi tocava guàrdia estaven en el lloc de combat. I així Barcelona, a l'agost de 1714, quasi es va quedar sense notaris, perquè els hi va tocar defensar la pàtria i ho van saber fer. Jo, en un homenatge d'aquella gent, i especialment amb els biguetans que en el seu dia, em permeteu molt ràpidament, us donaré l'opinió que tenim com a ciutadans, la Coronela de Barcelona, del fet que el 17 de maig de 1705, ciutadans representatius de la petita noblesa rural catalana es reuneixen a l'ermita de Sant Sebastià de Santa Eulàlia de Riuprimer, terme de Vic. Estan tips de suportar un règim polític que no respecta les lleis. Fars d'un sobirà que no compleix la seva paraula, que no compleix amb el seu jurament fet de respectar, obeir i fer obeir les constitucions catalanes. Segons la jurisprudència del Principat de Catalunya, a la mort del comte de Barcelona, que al mateix temps és rei d'Aragó, el seu successor, per tal de ser reconegut per les institucions catalanes, ha de prestar jurament dins la ciutat de Barcelona. Felip V de Castella, per ser acceptat com a comte de Barcelona, primer va jurar acatar les constitucions del Principat i després del seu jurament, els estaments catalans el van reconèixer com a Felip IV de Catalunya, comte de Barcelona, i li van jurar fidelitat. Amb el jurament, Felip V confirma la seva submissió al dret català i la seva obligatorietat de complir-lo.
acceptant que no pot alterar aquest dret per pròpia voluntat. Felip V de Castella va tardar molts pocs dies en trencar el seu jurament, a l'imposar la seva voluntat per damunt les lleis catalanes. Va incomplir de forma continuada i reiterada el seu jurament fet de respectar les lleis, com detalla en el seu document que va llegir en Corts. Cada una de les dichas constitucions, capítols i actos d'acord contingudes tindrà, complirà i inviolablement observarà, i les tindrà i les farà observar irremissiblement a tots. Això és el que va jurar Felip V, que quan va jurar en fals les constitucions catalanes es converteix en un sobirà per jur. Per tant, deixa de ser jurídicament comte de Barcelona. Els seus súbdits ja no estan obligats a obediència, perquè ell ha trencat el pacte establert entre el sobirà, el comte de Barcelona, i els seus súbdits, els ciutadans de tot Catalunya. Davant d'aquest fet, ciutadans i institucions estan capacitats per nomenar a un altre comte sobirà que els mereixi més confiança, de que respectarà el sistema polític propi del Principat. Els vigatans, després de la reunió, van enviar delegats a signar el Tractat de Gènova en Anglaterra, buscant en l'encerduc Carles d'Àustria un nou sobirà que garanteixi la personalitat de Catalunya, de les seves institucions, de la seva jurisprudència, constitucions i lleis, que no posi traves al comerç i que el potenciï, que tingui una visió moderna dels nous sistemes polítics i econòmics que es perfilaven a principis del segle XVIII. Volen allunyar-se d'una cort castellana, cortesana, centralista i absolutista, basada en el clientelisme i la corrupció. Les constitucions catalanes de 1402 ho deixen molt clar. Com que les constitucions i de més lleis perquè regeix la terra catalana són elaborades única i solament per les Corts de Catalunya, sols aquestes tenen poder i força per derogar o esmenar les dites ordenances, de modo que les ordres contràries als usos i privilegis generals o especials, capítols d'acords, constitucions, no deuen obeir-se ni acatar-se, encara que fossin o haguessin estat signades i dictades pel rei o el seu primogènit. Catalunya es va aixecar en defensa de les lleis, constitucions, privilegis, honors i costums que li eren propis. Avui, els catalans seguim sotmesos a la mateixa monarquia de règim feudal, corrupta i absolutista que fa 300 anys. La lluita continua. Siguem dignes cada dia del sacrifici dels signants del Pacte dels Vigatans i del seu significat més profund. Si em permeteu, Coronela, atenció! Presentin banderes! Coronela, per glorificar la terra, per alliberar la pàtria, Santa Eulàlia! Per l'excel·lentíssima i fidelíssima ciutat de Barcelona, Santa Eulàlia! Per l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, Santa Eulàlia! Per la invicta i sempre venerada bandera de Santa Eulàlia, Done! Visca Catalunya! Lliure! Descansin banderes! Just aquí al davant tenim un pavater per encendre la flama. Ho farem amb retrats de fotos del rei, de jutges del 155, de Felip V i del decret de nova planta, també de Tejero i de Vox. Aquesta flama que encendrem és la flama de la il·lusió. És la llum que molt endins nostre ens manté vius i fan visible el camí que emprenem junts, alhora que ens fa visibles al món.
Avui, aquesta flama ens ha de servir per foragitar la repressió i també és la flama que farà il·luminar la marxa dels vigatans a la plaça Major de Vic, els vols de la Diada, el divendres abans aquest any. La marxa és el sentit i l'objectiu del camí, l'horitzó cada vegada més proper cap a on avancem. La llibertat del nostre poble. Després d'encendre la flama, que mantindrem encesa fins al dia de la marxa dels vigatans, en passarem a fer l'ofrena. Coronela, endavant a la vostra posició. De Puig en Puig, pel coll de Finestrelles, s'enfilen de Puigmal a l'alta cima. Tota la terra que el meu cor estima des d'aquí es veu en serres onejar. Olot i Vic, Empúries i Girona. I allà, lo Montserrat, de 4 pals, com barca que d'Orient la perla ens ve a portar. Atenció, presenteu banderes. Ara! Bandera Santa Eulàlia, guarda volta a l'esquerra, ara! Endavant, torneu a la vostra posició. Descanseu banderes, ara! Necessitem símbols i litúrgies per continuar defensant el que volem arribar a tenir un país lliure. Una vegada acabada la litúrgia i el simbolisme, passem a l'entrega de premis literaris. Hi ha una colla de gent que s'han dedicat aquests últims dies a escriure i a treballar per a veure si aconseguien un d'aquests premis. Serà en Xevi Rovira qui farà la presentació dels mateixos. Sisplau, Xevi. L'any 2005, quan va fer 300 anys del Pacte dels Vigatans, no ens imaginàvem que això tindria aquest pes, aquesta continuïtat. Ja vam veure que tenia molt potencial i vam decidir que s'havia de fer cada any, aquest acte. I des del Consell de Joves de Riu Primer, que en aquell moment tenia l'honor de presidir jo mateix, vam decidir que per donar-li també un altre caire, un altre vessant en aquests actes, estaria molt bé, ja que a Santa Eulàlia no existien uns premis literaris, de fundar uns premis literaris on hi poguessin participar els joves i les joves del poble i de tots els països catalans. I vam decidir també involucrar-hi l'escola del poble, que també hi hagués la categoria infantil i que també hi hagués la categoria d'adults. I a més vam decidir que hi hagués una categoria especial
de la temàtica que ens ocupa avui, que és el Pacte dels Vigatans. Per tant, vam fer el Premi Especial Doctor Llorenç Tomàs, que era el rector de Santa Eulàlia de Riuprimer el 1705 i que va ser l'encarregat de convocar aquella reunió secreta en una ermita de la seva parròquia, que és on som ara. I aquest any doncs, el jurat estem molt contents perquè hem tornat a tenir molta participació i perquè en el Premi Especial Llorenç Tomàs hi ha hagut 3 obres magnífiques. Per tant, sense més dilació, anem a llegir el veredicte i a lliurar els premis. Organitzats des de l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Riuprimer i Òmnium Cultural d'Osona, també amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vic i el Consell Comarcal d'Osona, els premis han comptat en aquesta ocasió amb un jurat presidit per Víctor Pallàs, filòleg i poeta. El secretari soc jo mateix, humanista i alcalde de Santa Eulàlia de Riuprimer, i també n'ha format part en Biel Bernils, poeta, dinamitzador literari de la Junta d'Òmnium Osona. Aquest jurat, reunit telemàticament el dia 20 de maig de 2022, va emetre el següent veredicte. Per lliurar el Premi de Poesia Infantil tenim a la regidora de Cultura de Santa Eulàlia de Riuprimer, la Judit Roma. Premi de Poesia Infantil. L'ha rebut el poema Un nou inici, dels autors amb pseudònim Alba, Mohamed i Jana, que corresponen a Khalil Vigus Khan, Ireneu Trilla Franzoni i Arnau Villanueva Roure, de cicle superior de l'Escola Roure Gros de Santa Eulàlia Riuprimer, dotat amb 150 euros per un poema que parla de l'arribada de la primavera i fa servir recursos molt bonics i originals, a més d'alguna metàfora molt ben trobada. Un nou inici. Els colors vius desperten i les flors floreixen dia i nit. Els nens canten caramelles, desapareixen mantes del llit. Els camps de cols es tornen daurats, com el sol reflecteix els prats. Es desfà la neu, les muntanyes s'acoloreixen, els ocells arriben d'un llarg camí, els animals surten del seu llarg son, els arbres es comencen a vestir. Els boscos són orquestres, espectacles que allarguen els vespres. El dia s'estira amb hores plenes de claror. És un nou inici. La llengua és la columna vertebral del nostre país. Tenim el dret a usar-la, però sobretot tenim el deure de fer-ho, perquè és amb l'exercici dels deures com s'assoleixen els drets. Visca la terra lliure! I ara anem per prosa infantil, que l'ha rebut el conte que es diu Les golfes, de l'autor amb pseudònim Jordi, que correspon a Lluc Dalmau i Maragall, de cicle mitjà de l'Escola El Roure Gros de Santa Eulàlia de Riuprimer, Osona, dotat amb 150 euros. Per un conte original i ben trobat, que ens parla d'uns follets de la mida d'un plàtan que viuen a les golfes de la casa d'un nen que s'acaben tenint molt ben vells. El Premi de Poesia Juvenil l'ha rebut el poema L'Abisme, de l'autora amb pseudònim Minerva, que correspon a Nerea Sant Joan i Mas, de 15 anys, i de Palau Solità i Plegamans, Vallès Occidental, dotat amb 200 euros per un poema existencialista ben composat i amb bones metàfores i vocabulari encertat. Doncs ara que pot pujar la Nerea Sant Joan i Mas. Si és aquí... Sí. Molt bé, doncs apa, el diploma i el llibre. Molt bé. Doncs apa, si vols dir alguna cosa... Molt bon dia i moltes gràcies per tot, la veritat. Em fa molta il·lusió.
I ja està. Fantàstic això, El Premi de Prosa Juvenil ha tingut com a conte guardonat El cant d'Hèracles, de l'autor amb pseudònim Chartres, que correspon a Biel Riera i Bordes, de 17 anys i de Besalú, la Garrotxa, dotat amb 200 euros, per un conte amb ressons èpics i mitològics, ben escrit i amb un bon vocabulari que avança cap a un final de fantasia ben trobat amb un punt de dramatisme sòlid. Bueno, no tinc res a dir, només merci. Jo vinc de lluny i he parat aquí avui i molt content, és molt bonic això. I també estic molt content també perquè doneu aquesta oportunitat als joves d'escriure i això ens ajuda, ens ajuda, no, en el fons. Merci. El Premi de Poesia d'Adults ha tingut com a recull guardonat Mar de Fons, de l'autor amb pseudònim Eura, que correspon a Carles Jardí i Pinyol de Tarragona, tarragonès, dotat amb 300 euros, per un poemari ben trebat amb 14 poemes, alguns dels quals de rima lliure i altres de rimats amb encert, que tracten temes existencials. Destaquem el poema Temps de llum, que parla introspectivament dels diferents jos d'una manera ben bonica. Carles Jardí, el tenim per aquí. Moltes gràcies per poder-me deixar assistir a aquest acte històric. Barregem història, barregem cultura, barregem generacions, que és molt important, i per tant s'acaba amb un lliurament de premis. I em penso que és un acte molt rodó. Com a soci d'Òmnium, vinc del Tarragonès, i l'expresidenta d'Òmnium Tarragonès, la Rosa Maria Codines, m'ha donat molts records pel president d'Òmnium d'Osona. I com a veí d'un poble de més enllà de Tarragona, que es diu Tivissa, Terres d'Ebre, doncs prenc testimoni d'aquest acte i m'emporto la idea cap allà per donar testimoniatge a les nostres terres, que són conjuntes. En llegiré un que es diu La vida s'ha encongit. La vida s'ha encongit, com la roba de cotó, rentada en aigua calenta. Tot em va a balder i em penja el viure d'un trau de botó. Han mort molts jos i n'han renascut d'altres. El d'ara farà equilibris per damunt d'un fil de cosir. Moltes gràcies. El Premi de Prosa d'Adults ha tingut com a obra guardonada El Pacte de l'Enora, de l'autor, obra amb pseudònim Vidós, que correspon a Rosa Pons i Solà, d'Igualada, Anoia, dotat amb 300 euros, per un relat amb un molt bon plantejament i un final molt ben trobat, que va avançant de manera inquietant amb una escriptura sòlida, precisa i propera al gènere de terror. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Gràcies per la feina i per tot. He quedat una mica sorpresa per la festa, que desconeixia del tot. I bé, doncs arribes aquí i ja t'ho havien explicat una mica i penses, bueno, és que aquí fem una festa per commemorar que fa més de 300 anys vam tenir una derrota. Que el del 1714 no va anar gaire bé, recordem. Que no sabem com hagués anat l'altre, eh? Si s'arriba a guanyar, també hi havia un altre rei de pel mig i vés a saber si aquell compliria o no, i vés a saber. Però sabem com ha anat, i bueno, aquí s'han cremat algunes fotos i diria que em faltaven algunes. Però bueno, més coses s'haurien de cremar.
Però, bueno, és una festa, commemorem derrotes, però parlant, quan em van trucar, dic, ostres, molta il·lusió, perquè fa molt temps que no guanyava cap premi o que no quedava finalista. I veus que això, que si només et fixes en que un dia envies una cosa i no surt, o dues i no surt res, i no així, també és una derrota, i si no creus una mica i no continues i continues, doncs no arribes enlloc. Almenys, bueno, els que són molt bons potser sí, però la majoria no arribem. I també us haig de dir que, bueno, jo m'he jubilat, he sigut professora de secundària durant bastants anys, i la veritat és que he sortit de moltes classes dient aquesta batalla, tia, l'has perdut a base de bé. Però esclar, l'endemà hi has de tornar i també és això, que has d'agafar ànims i plantejar-ho des d'un altre angle o fer alguna altra cosa. Però que per la força i tot el valor que es necessita per celebrar derrotes, aprendre'n i continuar durant de tants anys es necessita molta força. Enhorabona a tots. Gràcies. Pel que fa al Premi Especial Llorenç Tomàs, ens ha costat molt decidir a veure què fèiem. Hi havia 3 treballs boníssims i el premi està dotat amb 500 euros. Però clar, no ho podem multiplicar per 3. Llavors el que hem fet és donar un premi ex aequo pels 3 treballs presentats, ja que tots 3 eren d'un gran nivell. I els premiats són 1713-1714, tesi i antitesi, exemple i proves documentals d'una deformació històrica, de l'autor amb pseudònim El Primer del Riu, que correspon a Josep Maria Diegues i de Jaureguízar, de Vic, Osona, dotat amb 166 euros per un assaig punyent sobre deformacions històriques que s'han intentat per rebatre des de l'unionisme que al final de la guerra es lluitava per crear una república catalana lliure. Té tota la raó amb aquesta tesi, amb l'antitesi. També per el treball L'imaginari de les guerres de successió i dels catalans, una proposta de divulgació, de l'autor amb pseudònim Peguera, que correspon a Jaume Serra i Vidal, de Barcelona, barcelonès, dotat amb 166 euros per una proposta de divulgació entre l'assaig i el catàleg que consta d'un corpus iconogràfic realment molt meritori, fet al llarg de molts anys de miniatures i maquetes. I també per Les heroïnes del setge de Barcelona de 1706, proposta de performance audiovisual i teatral, de l'autor amb pseudònim Aude, que correspon a Antoni Baig i Nogués, de Perafita, Lluçanès, dotat amb 166 euros per una proposta original i ben treballada, amb un audiovisual i un guió teatral de qualitat, amb recursos com l'entrevista imaginària i visió de gènere. Podeu venir tots 3 perquè, nois, heu empatat. La tesi que argumento jo és la tesi de l'unionisme. És a dir, la guerra de successió era una disputa només entre els que volien una Espanya autoritària i els que volien una Espanya més oberta, com podia ser una que fos governada pels àustries. Espanya, estem parlant d'Espanya i prou. I en el fons acaben, o sigui, s'acaba argumentant que els catalans aquí lluitaven per la unitat d'Espanya. I punt. L'antitesi és, fins al 1713 hi hauria molt a dir, perquè hi ha coses que podrien indicar que s'anava per una altra banda, però també és cert que hi havia gent que lluitava per això. La guerra de successió no s'acaba el 1714 ni el 1715 amb la caiguda de Mallorca. La guerra de successió s'acaba amb el Tractat d'Utrecht, que és del 1713. I si Felip V ja governa Espanya, i si Carles d'Àustria ja governa el seu imperi i a més ha signat la pau amb el Tractat de Rastatt amb França, quin sentit tenia seguir lluitant per la llibertat d'una Espanya que ja estava absolutament en mans borbòniques? O sigui, per què lluitava la gent de Catalunya aquell últim any? Doncs presento 3 documents. Un és un breu que apareix a la Gaceta de Londres, que diu que en aquells moments a Catalunya s'està encunyant moneda i nomenant càrrecs propis del Principat, que funciona, de fet, diuen literalment, com un estat independent que de moment no ha reconegut ningú.
cosa que, diguem-ne, que ens sona, no? Vull dir, això és el que es deia aleshores. Després, hi ha 2 enviats de Catalunya que, a instàncies de la reina d'Anglaterra, presenten en els negociadors del Tractat d'Utrecht les condicions catalanes. Les condicions catalanes es resumeixen en una que es subdivideix. Primer, arrencar de la monarquia borbònica a Espanya, en el conjunt, o sigui, diguem-ne, la península excepte Portugal. Llavors diu, si això no fos possible, mantenir la corona d'Aragó sota la protecció de l'arxiduc d'Àustria. Tercer, si ni això s'acceptés, mantenir sota la seva protecció el Principat de Catalunya erigit en república, literalment. El que van proposar els catalans al Tractat d'Utrecht va ser que s'establís una república independent. I per últim, el mateix banc de guerra de quan es decideix seguir lluitant, la guerra ultrança, insisteix en el mateix. Torna a repetir d'erigir el Principat de Catalunya en una república sobirana sota la protecció dels àustries. És a dir, de 1713 a 1714, allò va ser una guerra per la independència. I porten molt de temps, segles, fent-nos creure el contrari. Penso que hi ha coses que s'han de començar a deixar clares. Moltes gràcies. Bé, només dues pinzellades. A Perafita, que ja sabeu que aquí, en aquest monòlit, surt diverses vegades, diu Jaume Puig de Perafita. I llavors, el segon és Francesc Puig i Sorribes. I un altre diu Antoni Puig i Sorribes. Són tots nascuts a Perafita. I allà, doncs, com que van ser tan importants aquests personatges, doncs intentem cada any anar fent un homenatge a aquests grans vigatans. I llavors doncs, preparem cada any doncs, algun tipus d'espectacle, que per ser l'any passat ho va fer el Xevi molt bé. Doncs, i de tant en tant, amb el grup teatral d'allà doncs, intentem fer doncs, algun homenatge que sigui una mica, diríem, doncs, explicant aspectes de la història d'aquesta gent. I l'últim que vam fer va ser sobre el setge de Barcelona del 1706, que van intentar, diríem, Felip V va reunir una mà de tropes per recuperar, diríem, Barcelona, però allà hi va haver bastanta, seria llarg, però hi va haver una acció importantíssima de les dones barcelonines que van salvar pràcticament elles un atac definitiu al castell de Montjuïc, que hagués sigut terrible per Barcelona. I van morir moltes dones i tot això. I això normalment, doncs les dones sembla que hagin estat sempre a casa. Tot això. Intentàvem, doncs, en aquest cas, donar-hi rellevància, no perquè hagués sigut una acció bèl·lica, sinó perquè es veiés, doncs, que, diríem, sobretot, que les dones hi són, i no són només els herois, diríem, els masculins, que, això és el que s'ha posat sempre. Molt bé! Jo el que faig normalment, o el que m'agrada fer, és una representació amb 3D, o sigui, amb figures, dels exèrcits catalans. Llavors, vull dir, una de la base principal és que quan parlem de l'exèrcit català ho veiem en un llibre o ho veiem en una exposició, però mai s'ha treballat el fet de que, per exemple, a Vic, el que diu d'en Perafita, tots, quan van lluitar a Barcelona, se'n van anar cap a l'Aragó, posar-li noms i cognoms a cada un dels soldats de la plana de Vic que van anar a lluitar. Llavors, vull dir, l'important és ja no fer la representació de la figura, sinó posar-li el nom a sota. Per exemple, l'esquadra de Vic del 1705, si n'hi va haver-hi 50 homes, posar-li nom i cognom a aquests senyors, perquè al fin i al cabo ells també van lluitar. Ens en recordem dels més importants, però no ens en recordem del que va agafar un fusell i anava caminant per la muntanya
i anava atacant en els francesos o en els espanyols. Aquesta és una mica la meva filosofia, acabar de completar posant nom i cognom a cada una de les representacions que jo faig. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies també a la Coronela de Barcelona. Em fa especial il·lusió que Santa Eulàlia de Riuprimer, tot i el nostre és la de Mèrida, no sé per què, tinguem la bandera de Santa Eulàlia de Barcelona, una santa que els maleïts borbons van defenestrar de la ciutat, igual com van cremar totes les banderes, van suprimir les universitats, van lligar els ganivets de la cuina amb una cadena perquè als catalans no se'ls acudís agafar ni tan sols una arma blanca per si es volien tornar a revoltar. I per tant, doncs, fa molta il·lusió, perquè és la patrona de Barcelona, tu, i això de les altres que s'han inventat després és com amb els pagesos, no? El patró aquí era Sant Galdric i llavors el Borbó va dir no, ara tiene que ser Sant Isidro. Bueno, doncs no, doncs el patró dels pagesos catalans és Sant Galdric i això és el que hem de reivindicar quan fem les festes del Segar i el Batre, i en el cas de Santa Eulàlia doncs hem de reivindicar com a patrona de Barcelona i molt contents de tenir aquesta bandera que excepcionalment doncs ens han portat aquí perquè no sol sortir mai de la ciutat, Jordi? Doncs això, moltes gràcies a tothom i als que heu vingut escoltant-nos. També doncs, els homenatjats, els entrants, els sortints. Visca la terra i mori el Borbó! Mori el Borbó! No hi ha cap batalla perduda fins si no es deixa estar. Perseverar i lluitar. Nosaltres que promocionem molts premis literaris i anem d'una part a l'altra del país, veiem els nostres joves que treballen i tenen un gran talent. Voldria demanar un fort aplaudiment per l'Escola Catalana i els mestres que treballen per això, que no defalleixen i que mantenen la nostra llengua. Recordar unes paraules de Lluís Solà Sala quan feien un homenatge a Lluís Llach a Sant Hipòlit de Voltregà l'any 94-95, que va fer pensar a l'auditori en una reflexió i els va dir, bueno, bé, perdoneu, tot ha estat pensat perquè nosaltres desapareguéssim. Tot aquest any, tots aquests anys, tot el que ha fet una determinada gent ha estat pensat perquè ni la llengua, ni la cultura i el nostre poble desaparegués. Ho han aconseguit, oi que no? Pensem-hi. Alguna cosa deu voler dir tot això. No defallim i continuem amb la lluita.
terra, per alliberar la pàtria, Santa Eulàlia! Per l'excel·lentíssima i fidelíssima ciutat de Barcelona, Santa Eulàlia! Per l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, Santa Eulàlia! Per la invicta i sempre gloriosa bandera de Santa Eulàlia, Done! Per Físia! Done! Per Físia! Visca Catalunya! Lliure!